pollos de pato. Mira que segur que no n'hi ha ningú. José. José. Carol, cariño. Me he quedado tirada al mig de la carretera. Ai! Sí, se m'ha parat el cotxe, no sé per què. I on Fa estàs? una calor. Que no n'hi ha ningú per ajudar-me, estic a soles. I damunt un mala bèstia que ha passat que quasi m'estrella. Sí, vas a vindre. Va, cariño, que fa una calor. Oye, que no me violarán o algo así a soles. Un violador? Un violador? Vaig enseguida. Del matí d'un dia qualsevol. 8 de mi fins que pel despertador. El presente allí encara de sol. Hola, podía, que podía. La targeta del paro. Tengo una cua que no pensa acabar. Es postel l'últim No, en què de mi més? comença a bufar i raones. Però què collons estic fent jo així? Ja passen 2 hores i encara estic jo així. Ja per fin em toca Hola, bon dia, que volia. la targeta del paro.